Me gusta Cataluña, me gustan sus gentes, su carácter abierto, su laboriosidad. Son emprendedores, hacen cosas, exportan. I què passa, troneres? Ara us passo aquest vídeo del EA3 Alpha India Lima, els seus tests amb la seva antena dipol curt, on pot treballar amb 40, 80 i 20 metres molt bé. O sigui, ja podeu veure aquí una mica de plànol de com està feta l'antena i les primeres proves en transmissió i recepció, el seu QTH a la Cerdanya. Bueno, bon dia, anem a fer una prova a 40 metres de l'antena dipol curt, a veure com va. Activarem el túner i ja està. Ara mirarem la potència directa, 100, i ara posarem la reflexada, 0, perfecte. Hola, bona tarda. Bueno, ben escoltat, Quico, Papa Òscar. Et passaré jo el canvi i tu li passes el cap de llista, que és el Llucià, ok? Bueno, molt bé, Josep, et felicito per la teva antena. Bueno, mira, jo estic sortint amb el dipol curt en aquests moments i estic sortint amb els 100 watts, amb els 100 watts, que és el que dona l'equip, i bueno, de moment ben acoplat i sense cap problema. Aproximadament cada braç d'aquest dipol té la mateixa llargada que la teva antena, Josep, o sigui que esto és lo que hay. Els altres tots molt ben escoltats, APV més 15, NX més 15, EIS més 20, perdó, Golf Papa Charlie més 15 i la CQ més 20, i tu X més 20 posant 25 de vegades, ok? Endavant, Papa Òscar, i li passes el canvi i després el cap de llista. Entrega Eco Alfa 3, Alfa India Lima. Suposo que em còpies. Em còpies bé, Cisco? Sí, perfecte. Molt bé, doncs, perfecte. 100 watts. Jo no he sortit avui en cap moment amb 10 watts. I si has coincidit que sortia amb 10 watts, m'he equivocat. Vaig concretament amb 100 watts. Molt bé. Doncs, endavant, NX. Per vos la paraula, grup APV. Molt bé, en un espai sense sentir ningú més. Ja m'ho ha semblat a mi que el dels 10 watts no era real, perquè m'arribaves amb un 9 i una mica més, com ara, amb 100 watts, i si haguessis sortit amb 10 watts crec que ho haguérem notat, Igual que quan ha sortit a la IL amb 10 watts al principi, doncs, mira, jo t'he confós perquè només ha sigut cosa de la veu, Jo, l'Hotel Quebec Víctor, les seves sigles no les he sentides, però m'ha semblat que la teva veu, no sé per què, perquè en realitat no us assembleu gaire, però entre els pitos, flautes i sorolls que hi havia, m'he fet mentalment la idea de que havia sortit a l'Hotel Quebec Víctor. I eres tu, Aiela, que sorties amb 10 watts i l'antena aquesta petita, que fa 2 metres. I, bueno, això no té res a veure amb l'antena que surt la Wix, No és la mateixa longitud. La Wix surt amb una antena que, segons hi hem entès, era de 40 metres, amb SPV. Bé, dues coses a tenir en compte. El mi aquí la propagació m'ha canviat de totes, Joan. Ara amb l'antena de transmissió, amb el dipol aquest de mitja ona per 40 metres, ara et sento perfectament amb una senyal de 9 més 10 i més. Això vol dir que la propagació està molt canvianta. Senyal
i un QRK en el radi més que acceptable. Si és una antena curta ja li pots posar l'optite, que ara això està ajustat i dispara prou bé. I la resta sense cap mena de comentari per la major canvi. Molt bé, gràcies Àngel per passar-me la paraula i bueno, celebro que m'hagis copiat en directe amb l'antena habitual. Mira, això són coses de la propagació, i mira, no s'hi pot fer res més, I bueno, dir un altre comentari, i és que Lluís, això et funciona bé, també. En directe també t'arribo a copiar, O sigui que poso una senyal baixeta perquè tingués en compte que el meu sistema antenístic és vertical, aleshores les senyals que rebo aquí són totes més baixes, És curiós això, però és així, És un Smithers tacanyo, almenys amb aquesta banda, així com amb 80 metres és totalment diferent, doncs aquesta antena amb 40 metres en recepció, mira, i en transmissió també es comporta d'una manera diferent que amb 80 metres. No ho sé, m'agradaria veure el diagrama vertical de radiació, segurament que tindria l'angle de radiació, segurament que tindria alguna sorpresa, no? I què més volia dir? Sí, Wix, Josep, si vols fer alguna prova jo també m'ofereixo. Vale, molt bé, d'acord, gràcies Pepe per passar-me la paraula. 3 ATQ, 3 Wix, vinga, si ens retires, bones tardes i vinga, fins a la nit si Déu vol. Jo aquesta nit procuraré ser per aquí, també per provar la mateixa antena amb 80 metres. Jaume, perdona, no t'havia contestat, però efectivament ja ho has deduït bé, Aquesta antena fa 40 metres de llarg, més o menys està alimentada a 1/3, i a dalt hi ha un vàlum, que és un vàlum de 4U i després més 1/1, i baixada amb cable coaxial, Això és aquesta antena. Vull dir, al final és una cosa molt senzilla i bueno, en fi, tampoc no té gaire massa història, El que sí és veritat és que l'he pogut posar més alta del que estava i llavors, bueno, 40 metres són uns quants metres més que no pas les antenes que jo feia anar fins ara, Però bueno, això és el que hi ha, I què més? Bueno, sí, i després ja em direu aquí quina freqüència és aquesta de 144 perquè puguem fer les proves, Jo el 144 aquí, en aquest moment, tinc aquí un ST817. Perfecte, Josep, moltes gràcies per passar-me el canvi. Aviam, és que estava fent una mica de vídeo de com estem fent anar les comunicacions avui amb aquestes proves que estic fent amb el dipolo curtet i em faltaven mans, ok? Molt bé, doncs molt ben copiat, Josep? Celebro aquesta Windows que tens, que et funciona de meravella. És la millor antena que hi ha. Jo en tinc una també aquí a casa i em va molt bé també per 80, per 40, per 80 i el resto de les bandes, Amb acoplador la poso tot arreu. Però avui la gràcia era aquest dipolo curt que hi he estat barrinant i fet uns petits canvis, he modificat coses i ja ho posaré en paper i us ho faré arribar, ok? Vinga, jo també demano permís de QRT, escoltaré fins on pugui i serà fins a la propera. Endavant, PO, entrega 3 Alfa India Lima. També, ja quedarem dia. I res més, una abraçada a tots. Endavant, 3 APV, grup 3 Canada Ràdio. Molt bé, doncs jo, ja que m'heu passat la paraula, com cada vespre, plego, us deixo, no us abandono. Perquè estic fent les últimes proves de l'antena aquesta curta i m'agradaria que em passessis un últim control. Gràcies. I ara estàs amb un 10, amb un 9, diguem 9 més 10, QFL. Ok, moltes gràcies, Llucià. Una abraçada a tothom.